La història recent de Catalunya des de l'òptica d'una nena que, amb tan sols 6 anys d'edat, deixa la misèria del camp per anar a viure a una colònia tèxtil del Berguedà, on hi passarà la resta de la seva vida. És la Julieta Sorribas, la protagonista del darrer film de Joan Frank Xarançonet, Terra de Talers, en què el director aposta per l'èpica humana per homenatjar totes aquelles persones anònimes que han fet créixer Catalunya. A part d'una pel·lícula històrica, una pel·lícula que rend homenatge a tota una sèrie de persones anònimes que han fet créixer i que han lluitat per al nostre país. Moltes vegades tenim grans actes, no? Per exemple, a la pel·lícula Pàtria parlàvem d'una llegenda i hi ha alguna molt èpic. Aquí tenim una èpica, però l'èpica humana, no? De l'ésser humà, l'èpica d'aquests antepassats més recents, de la memòria històrica que tenim, que també és un homenatge a la memòria històrica més recent que tenim tots plegats, aquestes persones que amb el seu esforç i amb el seu treball han fet possible créixer el nostre estimat país, que és Catalunya. És una pel·lícula, després, que parla de molt amor. Terra de Talers s'està rodant al Berguedà i tindrà una nova sèrie de rodatges durant el mes de juny. L'objectiu és que pugui arribar a les sales de cinema a principis de 2020. Xarançonet ha tornat a triar el Berguedà per rodar el seu darrer film. En ell s'ubica a diversos espais de la comarca com Cal Vidal, Cal Prat, Viladomiu Nou o Cal Rosal, entre d'altres. Perquè és una meravella, primer el Berguedà, segon perquè té tots els requisits artístics i de localitzacions increïbles per poder... Ara mateix estem aquí a Cal Rosal, estem rodant molt al Museu Colònia Vidal, però també a Torres de l'Amo de Viladomiu, cementiris de l'Ametlla de la Marola. Tenim els espais espectaculars, el Berguedà és un plató immens. El rodatge compta amb una quarantena d'actors i 150 figurants, entre els quals Ramon Godino, Miquel Sitjà, Caral Albinyana, Aleix Rangel o Jordi Pessarrodona. Terra de Talers se situa en una colònia tèxtil des d'on recorre diversos moments històrics, des de 1922 fins l'any 1980, quan comença la crisi del tèxtil. El director i actor català Joan Frank Xarançonet vol mostrar un episodi important de Catalunya, el pas de la misèria del camp a la industrialització. Per fer-ho, el film recrea la vida d'una colònia industrial i recorre diversos moments històrics, com l'arribada de la turbina Francis per aportar l'aigua del riu per a la producció, la Guerra Civil, els temps de postguerra, la mort del dictador Franco o el propi tancament de la colònia a principis dels 80.